Del 17 al 24 de gener, tothom està convidat a participar a la primera gran marató de donants de sang 2.0, que se celebrarà de manera simultània a tot Catalunya. Després de l'èxit de la primera edició celebrada a Barcelona ara fa gairebé un any, la marató s'amplia per aconseguir la fita de les 5.000 donacions de sang. Les xarxes socials juguen un paper fonamental per aconseguir aquest objectiu, ja que a través d'elles es pot difondre el missatge a més persones. Tenim 10.000 donants que participen de Facebook, 5.000 a Twitter, però entenem que això és la llavor, perquè ens poden ajudar tant la gent que dona com la gent que no dona, perquè la gent que no pot donar el que sí pot fer és que a través de la xarxa pot enviar una sèrie de missatges. La data escollida per la marató no és casual. Es fa després de les vacances de Nadal, perquè és quan les reserves de sang estan en el punt més baix. I és que amb una sola donació se'n poden beneficiar 3 persones. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha destacat la importància de la celebració d'aquests actes per engrandir encara més la tradició solidària del país. En moments com aquests, no, de festes nadalenques, que són festes que venen marcades en molts casos pel consum i que haurien de ser que fossin més marcades cada dia més per la solidaritat, pues sumar-hi un acte solidari com és el donar sang d'una manera altruista, jo crec que és molt important per la ciutat i per tots nosaltres. Tot i que a Barcelona s'habilitarà un punt de donació especial els dies 17 i 18 de gener a la Fundació Antoni Tàpies, durant la resta de la marató els ciutadans podran donar sang als punts habituals de donació fixa.